vaig presentar per ser guia perquè bueno, estic estudiant periodisme i m'agrada molt parlar amb la gent, sóc molt sociable. Volia també conèixer els nous companys, donar-los alguns consells, algunes recomanacions i bueno, ensenyar-los el campus i poder gaudir d'aquesta experiència que nosaltres no la vam tenir l'any passat. Ens hem ofert per fer de guies als nous estudiants, això de la benvinguda que s'ha organitzat aquest any nou, i per ensenyar una mica les instal·lacions i com funciona i com va una mica tot i explicar perquè sentin millor quan comencin amb el ritme de classes i tot. Per casualitat, això que estava mirant les xarxes socials i vaig veure que a través d'Instagram, la UPF de Barcelona, la gent oficial, donaven l'opció, bueno, com a anunci, de poder fer la benvinguda a nous estudiants. I em vaig pensar, ostres, dic, a mi m'hauria agradat que, a més en tema de pandèmia i de més, no, poder haver tingut aquest tipus de que estudiants vinguessin a ajudar-me a dir, pues mira, tals aules estan aquí, això és el que pots fer, no? I vaig dir, ostres, estaria interessant. Tenir com un ajut abans de començar la universitat pot ser molt important perquè tots hem sigut nous a algun lloc i sentir que ja coneixes una mica abans pues, realment crec que és de bastanta ajuda. El fet que la universitat hagi organitzat aquesta setmana de benvinguda em sembla molt bé, ja que és una oportunitat pels estudiants que arriben a primer de conèixer el que és la vida universitària més enllà de les classes i dels exàmens i de conèixer les associacions, que és una part molt important de la universitat. Si avui fent aquest tour, que els anirà bé també, doncs ja coneixes i estar més tranquils el primer dia quan arribin, i també per conèixer la seva carrera, que està bé, començar a fer una mica de contactes. La universitat són 4 o 5 cursos i quan s'acaba la universitat ja s'ha acabat. Llavors, que faci molts amics, que conegui molta gent, que aprengui moltes coses, que escolti els professors, perquè realment són ells qui ja viuen del que ells estan estudiant. Doncs de moment tenim una valoració molt positiva, perquè és molt important poder apropar-nos com d'una manera més propera, no? Més en persona, aquests nous estudiants i que coneguin de primera mà les associacions, que d'altra forma potser no passaria tant. En comparació a altres unis, sí que és cert que aquí fem seminaris i és molt important el parlar en públic i el que se t'ensenya aquí, ja et dic, a diferència d'altres tipus de debats, és tenir una fluïdesa mental molt gran, ja que en poc temps has de pensar uns arguments i també l'aprendre a parlar en públic, que és algo molt important. També, a part d'això, hi ha moltes més associacions molt importants que també s'han de descobrir. És a dir, tres coses bàsicament que caracteritzen doncs, una miqueta la universitat vindrien a ser les associacions, sobretot, perquè al final, com he dit abans, doncs, és una manera de conèixer a gent que té els mateixos gustos que tu. Després de la biblioteca, tothom coneix les aigües i se'ns coneix també molt bé per això, o sigui que la biblioteca també. I doncs, també, més que res, és l'ambient universitari, perquè al final és el que et manté durant tota la carrera. La gent que coneixes, ja no només a l'associació, sinó en tot l'àmbit.